L'aplicació que nosaltres donem serveix per fer serveis. Pots controlar el teu confort perquè tens accés al teu termostat i pots inclús apagar o encendre quan no estàs a casa. Simplement prenem el botó i tenim la llum encesa. És un exemple del software que ha desenvolupat l'empresa Sensing & Control Systems, una pime barcelonina de 16 empleats que està considerada una de les 15 empreses més innovadores del món en el camp de les Smart Cities, segons l'Agència de Desenvolupament Econòmic de Nova York. Aquesta agència el que buscava són aplicacions innovadores. Per nosaltres el que és molt important és que el treball ens agradi. Tens un repte molt més important que el dia anterior i que aconsegueixes aquests objectius, tot això et fa ser innovador. La feina que fan es basa en oferir serveis específics a les empreses energètiques, de seguretat o de telecomunicacions que subministren les ciutats. N'hi ha d'altres que treballen directament per les administracions. És el cas d'Urbiòtica, una empresa ubicada a la UPC, que també s'inclou en el rànquing mundial de la innovació. A les ciutats, que són sistemes molt grans i molt complexos, doncs nosaltres som capaços de fer diversos tipus de sensors per saber com està, per exemple, funcionant l'aparcament o la mobilitat a la ciutat o la contaminació. Una altra de les empreses barcelonines considerades més innovadores del món és Bismart, especialista en negocis intel·ligents que transforma les dades en informació. Hem creat un quadre de comandament juntament amb Microsoft i l'Ajuntament de Barcelona, que ens permet fer un panell d'indicadors que permet a la ciutadania, als usuaris o inclús a les empreses a poder triar quina és la ciutat més interessant per l'objectiu que es planteja, ja sigui per anar-hi a viure o per anar-hi a fer negocis. En definitiva, són tres empreses barcelonines que a partir d'ara amplien encara més els seus horitzons d'expansió internacional.